Espectacles familiars accessibles. Vídeo anticipatiu del SAT, Sant Andreu Teatre, dirigit al públic familiar. Aquest vídeo està creat com a anticipació per facilitar la visita i participació en aquests espectacles. Us recomanem que prèviament a assistir reviseu la guia per a preparar la vostra sortida. Tingueu en compte que és un espai cultural d'oci comunitari, és a dir, que us trobareu amb més gent i que hi haurà el soroll ambient propi de l'afluència de públic general. Porteu els vostres cascs de cancel·lació de soroll per si us calguessin o demaneu-los al SAT, Sant Andreu Teatre, que us els podran deixar en préstec. Vaig al SAT, Sant Andreu Teatre, a veure un espectacle. Entro al SAT, Sant Andreu Teatre, per les escales o la rampa. Compro l'entrada a taquilla o per internet. Mostro la meva entrada a la porta de la sala. Després de la porta de la sala puc agafar un alçador. A la sala, sec a la butaca i veig l'espectacle. A fora de la sala, al vestíbul, hi ha l'espai tranquil. A l'espai tranquil puc mirar contes i utilitzar materials sensorials. A fora de la sala, al vestíbul, hi ha una pissarra per dibuixar. Als dos costats de la pissarra hi ha els lavabos. SAT, Sant Andreu Teatre.